Bon dia i una vegada més, com tots els anys i per aquestes èpoques, venim a presentar la programació de la Setmana Grande del Piano. En aquesta ocasió, la sèptima ocasió que programen els Amics de la Música, la Setmana Grande del Piano, i per tant avui ens acompanyen tant ells, representants de l'Associació d'Amics de la Música, com també del Círcul Industrial, per a que en certa forma ens desgranen tota la programació que ells ja han posat a l'abast i que a més ja ho han avançat per xarxes i per la seva web, per a que la gent anara informant-se de que anàvem a fer aquesta roda de premsa i que ja anava a donar-se a conèixer tota la programació. I des de l'Ajuntament, una vegada més, com no, estarà a la seva plena disposició per al que necessiten poder portar a terme aquesta Setmana Grande del Piano. Per tant, li dono la paraula a Alfonso per a que ens parle de tot allò que ens han programat i esperem que tots gaudisquen d'aquesta programació que ha portat a terme l'Associació d'Amics de la Música d'Alcoi. Sense més... Bon dia a tots. És la 7ª edició de la Setmana Gran del Piano i tinc que dir que fins ara han sigut 30 concerts perquè estem organitzant 5 concerts per cada edició i enguany hem preparat una setmana pense que molt interessant, ja no sols per les obres que van a interpretar-se sinó també pels artistes, perquè en tenim 4, tots són bons, no? Però la veritat és que el nivell artístic és molt alt. Però sí que és veritat que hi ha 4 artistes de luxe, de molt alt nivell, començant per la pianista austro-francesa, catedràtica en el Conservatori de Berna, en Suïssa, que és Patricia Pagni, que va fer-nos un programa tot dedicat a tribut, homenatge a Clara Schumann. Clara Schumann va ser la dona de Robert Schumann, va ser també la seva musa. Schumann va morir molt jove i eren molt amics de Brahms, per tant, quan va morir Schumann, ella va passar a ser l'amiga íntima, la musa de Johannes Brahms. El programa de Patricia Pagni, que serà el concert del dia 11 en el Rotonda, és un programa molt bonic, molt romàntic, d'obres molt emblemàtiques de Clara Schumann, que era una gran compositora. Felix Mendelssohn, obres de Robert Schumann, de la pròpia Clara Schumann i de Johannes Brahms. El dia 12 tindrem a un pianista que és molt reconegut mundialment. De fet, així en Espanya toca molt en les societats de concerts, molt habitual, de sales principals com el Palau de la Música de València, com l'Auditori Nacional d'Espanya, el Festival de Santander, el de Granada, la Quincena Musical Donostiarra, ha tocat en la Filarmònica de Berlín, en la Filarmònica de Moscou, en la Filarmònica de Londres, és a dir, en la Filarmònica de Viena, un gran pianista que serà la segona vegada que el tindrem en Alcoi, que és Sergei Jerokin, en un programa impressionant que hi ha que destacar la segona part, perquè és una obra molt difícil, es toca molt poc perquè és molt complicada per a un pianista muntar-la, que és quadros d'una exposició de Modesto Mussorgsky. Esta obra la va orquestar Maurice Ravel, però la versió original és la versió de piano i és la que interpretarà este gran pianista Sergei Jerokin. I el dia 14, per clausurar la Setmana Gran del Piano, tindrem també a 2 figures nacionals. A Jesús Reina, violí, un violonista malagueny, de Màlaga, que ha tocat també en les millors orquestes d'Espanya i d'Europa, ha fet molta carrera també als Estats Units, i acompanyat pel pianista Josu de Solaun, que és un pianista de València, ha sigut l'únic espanyol que ha guanyat el Premi de Piano José Iturbi de València en les seus 15 o 16 edicions que ha tingut. Això va ser en 2006 i ara fa poquet l'han fet d'ambaixador musical, cultural de Romania en el món, perquè ha sigut l'únic pianista que ha rescatat l'obra completa per a piano de George Enescu, que és el compositor més gran que ha tingut Romania. En un programa molt bonico, en obres de Sarasate, Eduard Grieg, Franz Kreisler i per supost George Enescu, que és el compositor en què este pianista s'ha especialitzat. Començarem la Setmana del Piano el dia 10, dilluns, a un recital d'òpera i sarsuela, també en la Rotonda, un concert
interpretat per artistes valencians professionals. Dos d'ells estan ja en un nivell altíssim. Per exemple, la soprano acaba d'arribar dels Estats Units de fer una gira de concerts, com és Teresa Albero. Estarà en el barítono, acompanyada pel barítono Vicente Antequera i el pianista Francisco Cholvis. Vicente Antequera el vam veure fa poquet a Sinalcoi en el Requiem de Mozart, va ser el barítono, és un barítono en progressió que també està fent una carrera molt important. I com a novetat tenim el dia 13 en el Teatre Calderón un concert dedicat a la cançó melòdica. És la primera vegada que, a més de la música, programem un concert d'aquestes característiques per a tot tipus de públic. Dos artistes consagrats, com és Víctor Díaz i Gemma Castaño. Víctor Díaz el vam poder escoltar l'any passat en el paper de Raúl, del Fantasma de l'Òpera, i en Madrid ha fet papers principals en moltíssims musicals, des de My Fair Lady a Los Miserables, Jekyll and Hyde, és dir, molts musicals. I Gemma Castaño, molt coneguda també perquè va ser la veu de Pocahontas en Espanya, la veu que va doblar les cançons de la pel·lícula Pocahontas i que va ser també la protagonista principal en Los Miserables en Madrid. Estan acompanyats per un pianista japonès, Takashi Kouzumi, i en el programa obres tan emblemàtiques o cançons tan apetitoses com Buenos Aires querido, Adoro, Alfonsina y el mar, Lágrimas negras, Quizás, quizás, cançons franceses de la categoria d'himne de l'amour, Ne me quitte pas, Rien de rien, i La vie en rose, que és la que dona títol a este concert de cançons d'una vida. També cantaran peces famoses de musicals com Cabaret, My Fair Lady, Los Miserables, El hombre de la Mancha i, per supost, Pocahontas. Hi haurà visos, que no us diem perquè siguin sorpresa, però jo crec que és un concert que la gent els nostres socis, el públic en general, està acollint-lo molt bé perquè no és habitual el poder, que a més de la música organitzem aquest tipus de concerts, però creiem que també que és bo perquè hi ha que arribar a tot el món i a tot el públic, i aquesta també és una forma de poder arribar a tots. I aquests són els concerts que integren la Setmana Gran del Piano, la 7ª, i ara passarem la paraula a Eduardo y a Javier Jimeno y después a Miguel para que nos conten más cosas sobre esta semana. Buenos días. De parte del Círculo Industrial, lo único que podemos decir es que si desde la fundación el Círculo ha estado con la música y con los músicos, no podía escapar de la asociación esta, que es el sumum de la música en Alcoy, que es la Asociación de Amigos de la Música de Alcoy, y siendo la 7ª, el 7, un número cabalístico, deberíamos estar preciso con ellos, y así abrimos nuestros salones para que allí disfrute el público alcoyano. Y le paso yo a mi compañero Javier Jimeno para que hable más de la música. Muchas gracias, Eduardo. Yo poco más puedo decir de lo que ya habéis dicho vosotros dos. Simplemente quiero destacar que gracias a esa colaboración entre la Administración y dos entidades, dos asociaciones que son auténticas o grandísimas mecenas de la cultura en Alcoy, pues gracias a todo esto se puede dar lugar a una intervención, a unos conciertos de la categoría a primer nivel mundial, como estamos viendo con los intervinientes, tal y como nos ha explicado Alfonso, pues que gracias a esa colaboración entre la Administración y sociedades mecenas de la cultura, pues se puede conseguir un éxito rotundo, como seguro que va a ser. Y nada más felicitar a la asociación por esa idea tan genial que lleva durante 7 años ya. Buenos días. En primer lugar, lamentar el descenso de categoría tanto del patín alcoyano como del alcoyano. Además, como socio, lamento esta circunstancia, pero debemos de seguir luchando para recuperar la marca deportiva y cultural que tenemos en Alcoy. Y entre ellos, vengo a decir de esto porque la semana pasada en Viena, con los contactos que tenemos, nos felicitan muchísimos vieneses, cantantes, artistas, me refiero a cantantes, a violinistas, etcétera, etcétera, porque desde allí los amigos de la música y Alcoy tienen
un fondo hecho ya de personas que están con encanto de volver a venir aquí y sobre todo al Círculo Industrial, que es una joya que tenemos, y allí se reconoce, porque el Círculo Industrial lo tienen muy en la retina del ojo. Es una entidad fantástica que tenemos la suerte de tener en Alcoy. Y bien, decía esto porque el tema cultural que tenemos este año para la propuesta, como veis, primero vamos a dar las gracias sobre todo a Raúl, que en principio esta legislatura es la que termina. Vamos a ver si continúa con nosotros. Desde aquí lo animamos, pero darle las gracias por estos 4 años que ha estado con nosotros y año tras año pues hemos ido codo a codo sacando esta Semana del Piano. Bien, también es verdad que la Diputación de Cultura, la Diputación de Alicante, perdón, en el tema de Diputación de Cultura, pues están haciendo un gran esfuerzo que también ha repercutido al mismo tiempo en el Círculo Industrial y también, como no, pues año tras año a la Mutua de Levante y la Unión Alcoyana, como a Clemente Pianos. Hay otras empresas también que colaboran, que son a nivel desinteresado y en el cual no quieren salir, pero en fin, que tenemos un apoyo muy grande en todos los frentes. La verdad es que es de agradecer. Y bien, esperemos que sea la semana que todos esperamos, porque la verdad es que, como bien ha dicho Alfonso, vienen de todas partes del mundo. El año pasado tuvimos gente de Inglaterra, de Corea del Sur, asistieron al Círculo Industrial. Esto fue una gratificación para todos nosotros. Y en fin, que la Semana del Piano, pues tanto como la temporada y toda la cultura del Alcoy, pues recaiga en una orientación para que todos los regional y local, para que todos los alcoyanos y podamos disfrutar de unos eventos, en fin, de un nivel nacional, internacional, fantásticos. Y en fin, esperemos que no sea la última y continuemos con esta trayectoria. Muy buenos días. Pienso que la cultura es parte esencial de nosotros en Alcoy. Tenemos un gran patrimonio cultural y que el turismo tiene que ir vinculado a esta cultura. Para nosotros ha sido muy bonito, muy especial que gente venga a nuestro hotel para acudir a estos conciertos maravillosos en unos lugares emblemáticos como el Círculo Industrial, que además tienen una labor ¿cómo se diría?, de solidaridad, porque en estos conciertos del Círculo en especial van dedicados a ello, ¿no? Esta ciudad es muy solidaria y que las personas que vengan sepan que siempre detrás de todos estos grandes eventos hay una solidaridad. Es importante porque muestra el carácter alcoyano, muestra la ideología, la idiosincrasia que tenemos, y para mí como representante del turismo es súper importante estar presente y apoyar todas estas actividades que puedan enriquecernos y ayudarnos a ser mejores cada día. Un placer estar con ellos y de verdad pedirles que vengan a disfrutar de estos conciertos tan bonitos en esta 7ª grande Semana del Piano. Tots els concerts, llevat del Calderón, es celebraran, tal conforme estàvem parlant, en el Círculo Industrial i que són a benefici de la Fundació Hogar Infantil d'Alcoy. També podríem indicar la venda de localitats, com es farà? Els donatius que estan en els Amics de la Música, i a veure si a partir d'esprà o demà també en la conselleria del Círculo Industrial. El concert del Teatre Calderón en tiquetalcoy.com i el mateix dia del concert en taquilla del Teatre Calderón, 1 hora i mitja abans del concert. S'han establit uns preus mòdics de 15 euros i de 10 euros per a menors de 18 anys.
I en el cas del Calderón, 20 euros l'entrada per al públic en general, els concerts són totalment gratuïts per a socis, perquè a més de la música ja portem una quantitat important de diners, i en el concert del Calderón seran a 20 euros l'entrada i menors de 18 anys, jubilats, discapacitats, etc., 10 euros l'entrada. Sí.